Considera, i en això coincideix amb les manifestacions que el regidor d'Hisenda va realitzar a la cadena SER, que el pressupost de l'Ajuntament de Gandia per al 2014 és completament il·legal. I per això també presentarem una impugnació contra el document perquè el considerem inexecutable. Nosaltres considerem que l'Ajuntament de Gandia no pot executar el pressupost tal com ha sigut aprovat amb la majoria només del Partit Popular. Considerant amb nosaltres que no té cap sentit preveure un pressupost que contemple 9 milions d'euros d'ingressos en cànons, que se sap de manera fefaent, de manera totalment objectiva, que no es podran cobrar. Això s'anomena inflar els ingressos de forma totalment fictícia per cobrir l'expedient ara, en un moment de l'inici de l'exercici, però que després generarà un nou forat per aquesta quantitat de 9 o 10 milions d'euros, enguany ja per 10 milions d'euros. L'any que ve podria ser per 9 o per 10 milions d'euros, idèntic al que s'ha provocat en el 2003. I això considerem que és d'una elevadíssim nivell d'irresponsabilitat. Seguint aquest plantejament, per què posar 10 milions d'euros? Per què no posar-ne 15, o posar-ne 20, o posar-ne 50? Si posar-ne 50, de manera il·lusòria, tindríem un pressupost quadrat, però després això el forat seria enorme. Per aquesta mateixa raó no es poden posar 9 o 10 milions d'euros perquè no hi ha cap garantia, ara ja sí, cap garantia que aquests 9 o 10 milions d'euros es puguen cobrar. Per tant, el que nosaltres farem és demanar de manera rotunda al govern municipal que retire immediatament el projecte de pressupost per a l'exercici 2014 que ha presentat i considerem que no atendre l'al·legació del nostre grup provocarà un greu perjudici a la hisenda municipal que pot ser motiu de delicte, segona raó, i a més comportarà que el futur econòmic d'aquest Ajuntament siga totalment inviable. Per tot això, torno a insistir, el nostre grup redactarà una al·legació perquè heu de saber que el pressupost es va publicar després ahir i hi ha 15 dies, fins al dia 6 o 7 de gener n'hi ha temps per presentar l'al·legació, de la mateixa manera que les vam presentar l'any passat, les tornem a presentar enguany encara més càrregues de raó, perquè l'any passat hi havia unes previsions que sabien que no es complirien, però enguany ja tenim la prova suficient, una sentència ferma, contundent, duríssima del Tribunal de Contenciós Administratiu, que anul·la la possibilitat de cobrar. I això no, és que l'anul·la, per molt que es digui la veritat.